L'últim udol, de Marçal Mora Piquet, amb il·lustració de Marc Rossell. El llop havia viscut sempre en les ombres del bosc, entre els murmuris de les fulles i el so de les branques cruixint sota el seu pas. Però des de feia setmanes, el seu cor el portava cada nit al límit on començava el poble i d'on una lluna càlida s'escapava d'una petita casa al final del camí. Allí vivia ella, una gossa de pèl negre i marró fosc. Es movia amb la gràcia que té l'ocell al caminar, saltant lliure entre les ombres d'un hort. Aquell vespre, el llop havia decidit apropar-se més que mai. Sabia que el risc era immens, que pagesos i caçadors rondaven més enllà de les cases amb escopetes llestes, però l'amor que sentia cremava més que la por. Quan el llop travessà el clar del bosc i el jardí quedava només a un parell de passos, va sentir el clic metàl·lic d'una escopeta darrere seu. Es va girar lentament i allà la va veure, l'escopeta apuntant-lo amb el canó de dos forats negres i rodons, mirant-lo com els ulls foscos d'un mussol dalt d'un arbre. El caçador el tenia a tir i el llop va sentir tanta ràbia que va començar a grunyir fent la seva respiració més pesada. «Per què he vingut fins aquí?», pensava el llop sense deixar d'observar el canó que l'apuntava. «Estic atrapat per voler veure-la?» Es movia molt lentament, cercant observar qui s'amagava darrere l'escopeta. El so de les seves pròpies peülles sobre les fulles seques s'esvaïa entre pensaments i només quan no es qüestionava que tonto havia estat en caure en el parany, quedava el fort batec del seu cor que el destorbava. Estava disposat a morir, si això significava poder estar a prop d'ella una vegada més. De sobte, un moviment va interrompre l'atenció de l'instant. Era la gossa, que corria més enllà de l'hort, bordant amb desesperació fins a arribar a uns metres del crim que estava a punt de cometre's. Els ulls de la gossa brillaven com si li demanessin que fugís, però el llop no es movia. Havia d'estar atent al caçador, indecís i tremolós, i alhora vigilar què feia ella. La gossa va saltar cap al caçador i l'home va desviar el canó que l'havia retingut tan ràpid com quan va perdre el gatell. El tret va ressonar entre els arbres i ell va fugir no gaire lluny, per amagar-se, per sortir de l'indret on el caçador l'havia estat esperant. Darrere uns matolls, el llop va veure com el cos de la gossa somicava de dolor, davant seu. Els ulls d'ella encara el miraven, dolços, fins i tot mentre el seu alè s'apagava. No se'n va poder estar, va sentir com una ràbia ferotge creixia dins seu, com una nit de pluja infernal que trenca tot el que troba al seu pas. Amb un rugit profund va saltar sobre el caçador i va clavar-li les dents a la mà. L'escopeta va caure a terra amb un soroll sord i va tornar a fugir, a amagar-se darrere un altre matoll, com només els animals del bosc saben fer-ho. Estava a punt d'atacar de nou quan va sentir veus. Uns altres homes s'apropaven ben de pressa i va saber que no tenia més temps per apaivagar la seva ràbia. Va fugir desesperat, embogit per la situació no buscada, amb un cor que li sortia per la boca de tant exhalar. Va córrer com mai abans, sentint el pes de la pèrdua com un llast en el seu cor. Va pujar el vessant agreste del turó per travessar el bosc
i va enfilar-se fins al far de Calella, aquell lloc on sovint es refugiava per mirar el mar i pensar en ella. Però aquella nit el mar no portava calma, sinó un dolor més profund del que podia suportar. Des del cim, vora el far, va veure com 4 cases del poble encenien llums i s'aldarollaven. Va escoltar els crits de triomf i va veure com ajudaven al caçador ferit, mentre el cos de la seva estimada era carregat sense més cerimònies. El llop va udolar, un udol llarg, ple de pena i amor. L'udol que també sentiren els habitants mentre celebraven la caça de la llopa, ignorant el que descobririen a la matinada següent. La lluna, rodona i brillant, es reflectia sobre un mar en calma, silenciós, fred i distant, com si compartís els sentiments dels humans cap als pocs que quedaven del seu clan, la seva raça. Molts havien caigut com ell en les trampes dels caçadors. Amb aquest últim udol, el llop va prometre a les estrelles no tornar a trepitjar el Montnegre perquè mai podria oblidar la seva estimada, aquella gossa que havia arriscat la vida per salvar-lo. La nit va continuar, però el far va quedar en silenci, mentre el llop s'allunyava, terra endins, acompanyat per sempre més del seu dolor.